Buen día. Último día. Joder. Último día. Estoy triste. No me quiero ir. Fa molt de fred, però bueno, la Lídia està fotuda. Bueno, avui millor, però vaya nochecitas. Bueno, en fi, anàvem cap a l'estació, bueno, sí, l'estació de London Bridge, no? Sí. I a deixar les maletes per allà i després agafarem el Uberboat i farem un pot de recorrido per el riu i tal. Espero no marejar-me. No, res. I res, passarem al matí per aquí un poc i després ja cap a l'aeroport. Que no sea cosa que perdamos el vuelo. Així és que res, aniré gravant. Bueno, ja estem a Mallorca. Ara excursió para salir. Ara l'excursió de mitja horeta per sortir. Bueno, el vol anava amb 1 hora i mitja de retras, al final ha estat 1 hora. Bueno, quasi 2, no? Vale, sí. Vale. Lo que el vol sí que ha estat més ràpid de lo que pensàvem. En fi, ja estem a Mallorca. Res, otro viaje finalizado, el 5º juntos. Això és que res, ja aniré gravant en els pròxims viatges. Adiós.